segona. Hola. Hola, bon dia. El servei de recollida de roba de l'Ajuntament. Ok. Des de fa un any, la Fundació Formació i Treball i l'Ajuntament col·laboren per oferir aquest servei de recollida de roba a domicili, una tasca que beneficia a persones en risc d'exclusió social. Tot comença amb una trucada d'algú disposat a donar roba, mobles, electrodomèstics o estris de la llar. Y es comodísimo para nosotras, ¿no? Las que estamos siempre juntando ropa, en fin, para ayudar a la fundación y nos va muy bien y muy cómodo. Me gratifica mucho saber que hay mucha gente que está necesitada y bueno, y uno si puede ayudar con un poco, es mucho mejor. Un centenar de persones en risc d'exclusió treballen en el procés de tria de roba i en la seva posterior venda a les 6 botigues de la fundació. També hi treballen desenes de voluntaris que decideixen dedicar el seu temps als altres, com la Mari, que s'hi passa moltes hores cosint, rentant i planxant la roba. Las personas hemos de colaborar, el mundo se hace entre todos. Entonces dice, pon la mano en aquel que te dice ven. Yo toda la vida, desde que nací, he hecho voluntariados. Y en un buen día, pues, pasé por aquí, me gustó la gente, me gustó eso y aquí continúo, llevo 10 o 12 años. A la botiga, qualsevol persona pot comprar aquests productes a molt bon preu. Alguns dels clients venen derivats pels serveis socials de l'Ajuntament, que els faciliten vals per als productes concrets que necessitin. L'objectiu era fugir dels clàssics lots que es preparaven en els antics robers, etc., sinó de dignificar i molt el que era l'entrega social per a les persones que no tenen mitjans, sigui per al tema de roba o sigui pels temes d'equipaments de la llar. Ens deriven, vull dir, les persones amb una indicació en la que diuen què és el que aquella família necessita i que entre l'Ajuntament i nosaltres, o entre Càritas i nosaltres, li proporcionem a la família. La Fundació ofereix cursos de formació i capacitació professional per a la reinserció laboral, com ara els de restauració de mobles, el de costura i el de cuina, que s'imparteix al seu propi restaurant.